Porto moltes hores treballant i no aconsegueixo fer-li la cara. Estic molt cansat. Pobre Nicodem, porta moltes hores treballant i no li surt la cara. Va, no és un miracle. He somiat que uns angelets me feien la cara. Oh, és veritat! És un miracle! Hola, Nicodem, he vingut a comprar la casa. Té, has fet una molt bona compra. Gràcies. Que contenta que estic. Faré una festa d'inauguració amb tots els meus amics. Què fas amb una figura cristiana en una casa jueva? Això no hi hauria d'estar aquí. Uau, està sangrant! Com pot ser això? Que estrany. Va, ataquem! Vinga, va! Alerta! Què és això? És una figura cristiana! Va, anem a tirar-la del riu. Anem. Va, tira la figura del Sant Crist. Germana Vanessa, segur que vostè et pots agafar.